Una nit segurament agredolça pel nostre espai polític. És evident que a Molins teníem expectativa de créixer i vull dir que els meus companys i companyes segurament es mereixien un resultat molt millor, però també és veritat que està sent una nit dura pel nostre espai polític, que hem pogut resistir en representació i que el nostre compromís és treballar per Molins de Rei, i agraïm infinitament als ciutadans i ciutadanes que ens han fet confiança aquest miler de molinencs i molinenques. Molt bé, i a partir de demà valorarem com a espai quina és la millor forma de treballar per Molins de Rei, tant quina és la majoria que volem construir com quin ha de ser el nostre rol en el ple municipal, si hem de ser una força de govern o d'oposició, i el nostre compromís és que treballarem per Molins de Rei, sigui quina sigui la nostra posició i sigui quina sigui la majoria que es construeixi.